Bona nit. Segons una enquesta que ha fet l'Escodi, els comerços mostren una bona recuperació per segon any consecutiu, tot i que també apunten que el Black Friday a finals de novembre no van ajudar a la campanya de Nadal. De seguida ampliem aquesta informació, abans però us avancem d'altres al sumari. El model policial a la ciutat i la línia a marcar entre la seguretat i la llibertat d'expressió centraran al debat el debat al ple de gener. A més, la síndica municipal presentarà la memòria d'activitats del servei. han començat les obres per solucionar el problema de capacitat i de degradació de la xarxa de clavegram de la Creu Gran. Els treballs afecten el tram proper al Parc de Vallparadís entre Sant Antoni i el pont de Sant Pere. Santi Freixa rep el Premi Llegendari per la seva dilatada trajectòria dins de l'Uca i Herba a la 19a Festa de l'Esport Català. Freixa actualment és l'ajutant del seleccionador holandès femení. Jordi Chueca és el nou president dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals. Agafa el relleu de Josep Casajoana, que ha estat tres anys al capdavant de l'entitat. Com els dèiem, els comerços mostren una bona recuperació per segon any consecutiu. Així ho indica l'enquesta que ha fet l'Escodi a 1.200 empreses de tot Catalunya, que també apunten que el Black Friday a finals de novembre va diluir l'empenta de la campanya comercial de Nadal. La salut del comerç mostra per segon any consecutiu una recuperació moderada. És la principal conclusió que s'extreu de l'enquesta que ha realitzat l'Escodi a 1.200 comerços de tot Catalunya en la que han valorat com els havia funcionat el 2015. Segons les dades de l'Escodi, un 40% de les empreses encastades consideren que gaudeixen de bona salut, un altre 40% es troben en recuperació i mantenint vendes, i un 20% restant es troben en un estat de salut delicat. És a dir, per segon any consecutiu des de l'inici de la crisi, hi ha més comerços amb tendència positiva que negativa. A nivell qualitatiu sí que hi ha molts comerciants doncs, que van dir que el novembre eh, és me, va ser més bo i s'esperava en un desembre encara millor com a conseqüència de com havia anat novembre i després no va estar mm. així, però dic, la conclusió és que tres quartes parts dels comerciants han tancat el 2015 amb uns resultats millors que en el 2014. De l'enquesta també es desprenen altres valoracions interessants. Una d'elles és el veritable efecte del Black Friday, que va repercutir en una campanya de Nadal que va acabar sent més fluixa del que s'esperava. Ha semblat una, una campanya una mica més tèvia, fins i tot hi ha, hi ha un 30% dels comerciants que aquest no ha anat tan bé la campanya de Nadal com s'esperaven. Eh, doncs això, un terç dels comerciants diuen que sí, potser ha pogut ser culpa del Black Friday. O sigui, va ser un moment de vendes important, van, van, ven, van haver-hi vendes altes, però després sembla que això realment només va fer que anticipar algunes compres de Nadal i que podria haver perjudicat aquestes, aquestes vendes del mes de desembre. Una altra campanya que ha perdut força és les rebaixes d'hivern, que a l'iniciar-se de forma esglaonada han diluït el seu impacte. Més de la meitat dels comerços les van començar abans de Reis. Per últim, l'Escodi apunta un canvi de comportament del consumidor, molt més escrupulós a l'hora de comprar i que busca el preu més baix possible. I aquest dijous se celebra el primer ple de l'any, la sessió ve marcada per l'intens debat que ha generat la querella de 15 policies municipals contra la regidora de la CUP, Maria Sirvent. El model policial es debatrà, però també es tractaran altres temes com l'autorització a TMS per comprar nous autobusos o el balanç del 2015 que farà la síndica municipal de Greuja. El model policial a la ciutat i la línia marcant entre la seguretat i la llibertat d'expressió centraran bona part del debat del primer pla de l'any. Els diferents grups polítics n'han parlat en la Junta de Portaveus prèvia a la sessió de dijous. A més, en aquesta reunió, la Síndica Municipal de Greuges ha exposat les dades al balanç de l'any 2015. De fet, Isabel Marquès presentarà la memòria d'activitats del servei en el ple de gener. De l'ordre del dia bàsicament de tràmit, destaca l'autorització de Temesa per la renovació de diversos vehicles, el gruix de la discussió, però, es produirà amb les vuit propostes de resolució que presentaran els grups. La CUP en portarà dues. D'una banda, demanar la creació d'una comissió per planificar unes jornades participatives al voltant del model de seguretat i policial a la ciutat. De l'altra, reclama solidaritat amb les persones condemnades pels fets del 15 de juny del 2011 al Parlament per evitar el seu ingrés a presó. Una moció del PSCI de Convergència Democràtica se centrarà en el nou pla director de la policia municipal i en la possibilitat que els agents portin càmera a l'uniforme. Terrassa en Comú vol donar suport als afectats de síndromes de sensibilització central desenvolupant un programa de suport específic. També vol modificar la normativa de funcionament intern del Consell Municipal de la Cultura i les Arts per incrementar la participació. Per la seva banda, Ciutadans proposa estudiar un nou model de zonificació escolar per crear una cinquena zona única per a persones beneficiàries del PIRMI o amb discapacitat. A més, amb el Partit Popular defensaran la tasca de la policia local. Finalment, els populars reclamaran una vegada més que se simplifiqui i es redueixi a la meitat l'estructura societària municipal. Per cert, que aquest serà el darrer ple per al seu portaveu, Gabriel Turmó, que renunciarà a l'acte de regidor. Valorar les iniciatives pioneres en polítiques socials d'habitatge que Terrassa i Santa Coloma de Gramenet han impulsat en els últims anys. Aquest ha estat l'objectiu de la reunió aquest migdia a l'Ajuntament de Terrassa de l'alcalde Jordi Ballar i l'alcaldessa Núria Parlon. Ballar i Parlon han fet un balanç especialment positiu de la mesura d'obrir expedients a entitats bancàries amb pisos desocupats durant més de dos anys. Els dos responsables municipals han acordat mantenir un seguiment conjunt d'aquestes mesures i dels resultats que s'obtenen als dos municipis per analitzar-ne l'impacte i poder avaluar noves mesures en polítiques socials d'habitatge. I nova concentració i minut de silenci contra la violència masclista al Raval de Montserrat davant de l'Ajuntament de Terrassa. Aquesta mobilització, que s'acostuma a fer cada dia 25 de mes, ha plegat nombroses persones davant el consistori a banda de la condemna als actes comesos contra les dones recentment, l'acte d'aquest dilluns ha volgut recordar la figura de Montserrat Ribalta, que va morir el dijous passat. Va ser regidora de promoció de la dona de l'Ajuntament de Terrassa i responsable política de la Societat Municipal de Can Anglada del 1999 al 2003. L'acte de condemna contra la violència masclista està organitzat per la comissió 8 de març. I dins les obres que aquests dies s'estan duent a terme per diferents carrers de la ciutat, parlem avui del carrer de la Creu Gran. Aquesta setmana han començat uns treballs de clavegram per solucionar els problemes de capacitat d'aquests. Solucionar el problema de capacitat i de degradació de les actuals conduccions de la xarxa de clavegram del carrer de la Creu Gran. Amb aquest objectiu han començat aquesta setmana uns treballs que afecten el tram més proper al parc de Vallparadís, entre Sant Antoni i el pont de Sant Pere. Les obres formen part del programa Terrassa Barris en Marxa de millora de l'espai públic. L'Ajuntament invertirà 21.000 euros. En aquesta zona s'havien detectat deficiències a la xarxa de clavegaram. Les conduccions havien quedat obsoletes i els materials s'havien fet malbé amb el pas del temps. El projecte de renovació, elaborat per tècnics municipals, inclou la substitució de la xarxa, que estava formada per dos petits col·lectors. Per fer-ho, es construirà una nova canalització amb tres pous que permetrà que els habitatges del carrer es puguin connectar individualment a la xarxa municipal. Les obres també obliguen a retirar les embordes actuals del paviment que després de la seva neteja seran reutilitzades. D'aquesta manera, la superfície del carrer recuperarà el seu aspecte original. Els treballs, que duraran quatre setmanes, s'han encarregat a l'empresa Infraestructura, Serveis i Obres del Vallès. I FIARE Banca Ètica és una cooperativa de crèdit on les persones sòcies són les propietàries del banc. L'Assemblea Ordinària Anual Territorial s'ha celebrat aquest divendres a Terrassa. El casal cívic va per gran i estaven convocats tots els socis i sòcies del Vallès Occidental i Oriental, que configuren la circunscripció del Vallès d'aquesta banca ètica cooperativa europea. FIARE Banca Ètica neix de la unió de dos projectes basats en les finances cooperatives, un banc italià i un espanyol. Els dos volen ser una eina de transformació social a través del finançament de projectes de l'economia social i solidària i la promoció d'una cultura de la intermediació financera sota els principis de la transparència, la participació, la democràcia i el crèdit com a dret. I aquest dimarts al matí s'ha fet entrega de l'obsequi que sortejava el RAC entre tots els donants que la setmana passada van participar a la Marató de Sang 2.0. La guanyadora ha estat Helena Valls, que s'ha emportat un dinar o sopar per a dues persones. Ella ha estat una de les 514 persones que van passar pel banc de sang durant la Marató, 106 més que l'any passat. En el conjunt de Catalunya es van assolir les 9.520 aportacions, xifra que s'ha considerat un èxit per als organitzadors. La propera campanya de Banc de Sang i Teixits serà per Sant Valentí el proper 14 de febrer. I el cinema a Catalunya ha acollit aquest dilluns la projecció de la pel·lícula L'Apòstol dins de la dotzena edició de la Mostra de Cinema Espiritual de Catalunya. La mostra organitza la direcció organitzada per la Direcció General d'Afers Religiosos de la Generalitat i col·laboren la Filmoteca de Catalunya i l'obra social La Caixa. Dirigida pel francès Chayen Carron, l'apòstol tracta de la vida de l'Aquim, un jove musulmà que viu a França amb la seva família i que després d'un accident decideix convertir-se al cristianisme. Amb aquesta decisió s'haurà d'enfrontar a la seva família, amics i a l'entorn més pròxim, que s'hi oposen de ple. La projecció de l'apòstol ha estat organitzada per la Regidoria de Ciutadania, Qualitat Democràtica i Usos del Temps. Moment pels esports i comencem parlant de Santi Freixa, que ha rebut aquest dilluns un merescut reconeixement a la 19a Festa de l'Esport Català, esdeveniment que organitza la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, l'OFEC, i el diari Esport, i on es distingeixen els millors esportistes del 2015. L'exjugador de l'Atlètic i de l'Amsterdam ha estat guardonat amb el Premi Llegendari per la seva dilatada trajectòria dins de l'hoquei herba aconseguint diferents títols amb els seus clubs i també la medalla de plata als Jocs Olímpics de Pequín 2008. Freixa, que ja fa un any i mig que es va retirar de l'hoquei en actiu, agraïa aquest reconeixement i valorava la seva experiència com a ajudant de la selecció holandesa femenina. Molt, molt emocionat. Cada dia no estàs davant de tot l'esport català, reconeixent-te tota la teva carrera deportiva. Molt content i i també doncs, bueno, que un esport com el hockey i herba doncs, estigui reconegut en una nit com aquesta, doncs, eh, molt content pel meu esport, també. I, bueno, provant una mica el que és estar vinculat amb un equip des de l'altre cantó, no, no amb l'estic i no des, de, des del protagonisme dintre el camp, sinó fora al camp i ajudant els doncs, doncs doncs equips. I mirant a veure si és el que m'agrada. I si és el que m'agrada, doncs seguiré, i si no, doncs faré altres coses. El Vallès acompanyarà l'Atlètic a la fase final del campionat d'Espanya d'hoquei sala que organitza precisament el club de Can Sales del 5 al 7 de febrer. La final tindrà lloc el diumenge 7 de febrer a dos quarts d'una del migdia. El Vallès acompanyarà l'Atlètic a la fase final del campionat d'Espanya d'hoquei sala que organitza precisament el club de Can Sales del 5 al 7 de febrer. El conjunt de Xero Gasol va acabar primer en la fase sector disputada aquest passat cap de setmana a les instal·lacions de l'Atlètic en guanyar els tres partits. L'enfrontament més complicat pel Vallès va ser el primer contra l'altre equip de la casa, l'Atlètic 1952, a qui va superar per 5 a 6. A Mirenci el resultat va derrotar el Sant Vicente de la Can, mentre que davant el Giner de los Ríos Valencià la victòria va ser molt més contundent, 13 a 2. Vallès i Atlètic, doncs, seran els dos únics representants catalans a la fase final de la competició, ja que el júnior va acabar segon a la fase sector disputada a Iodio, al País Basc. Els dos equips groc i negres han estat enquadrats en grups diferents. El Vallès alà hi tindrà com a rivals el vigent campió, el Complutense, amb qui debutarà el divendres 5 de febrer. Els altres dos adversaris són l'SPB madrileny i el barrocanès Gallec. El grup B, l'Atlètic subcampió l'any passat, es veurà les cares amb el tenis de Madrid, el Pozuelo i el San Pablo Valdeluz. Els dos primers classificats de cada grup accediran a les semifinals. La final tindrà lloc el diumenge 7 de febrer a dos quarts d'una del migdia. I a l'hoquei Lliga Femenina, l'Esfèric va reaccionar massa tard davant del Mataró i s'ha quedat a un gol de la remuntada. El conjunt d'Octavi Font s'ha vist sorprès per un bon inici del Mataró que deixava un difícil 1 a 4 al descans. La bona segona meitat de les agrenques ha estat insuficient per capgirar el marcador. Una mala primera part va condemnar pràcticament de manera definitiva les possibilitats de l'esfèric d'esgarrapar algun punt davant del Mataró, que es va imposar al pavelló de la Maurina per 3 a 4. Les noies d'Octavi Font no van sortir amb la tensió defensiva adequada i les mares menques van aconseguir un còmode avantatge de 0 a 3 amb dos gols d'Ona Castellbí i un de Marta Soler pràcticament consecutius. El primer senyal de vida de l'esfèric el va donar a la xilena Panxa Puertas, que va retallar distàncies. Les locals es van abocar a l'atac i ho va aprofitar el Mataró, que en un ràpid contraatac feia el quart i deixava pràcticament sentenciat el partit. A la segona part, l'Esfèric va jugar molt millor i dos gols d'Ester Ferrer i altre cop Panxaportes donaven noves esperances de remuntada. Quedaven 9 minuts i 3 a 4 al marcador. Les mataronines, però, van aguantar molt bé el setge terrasenc i el resultat ja no es va moure. Octavi Font, al final del partit, admetia que el seu equip s'ha despertat tard. Hem arribat tard, no? El resum del partit d'avui és que hem arribat tard. A la mitja part ja estàvem perdent eh, una quadra i això en hoquei femení és una distància important eh, i tot i que la segona part doncs, ho hem intentat i hem treballat per intentar la remuntada eh, al final ens hem quedat un gol. Eh, és injust per tot l'esforç que s'ha fet a la segona part però, però amb la primera part que hem fet el resultat és més que just. El Mataró ha sortit molt més posat que nosaltres, amb moltes més ganes de guanyar aquest partit i s'ha pogut anar a la mitja part amb, un, amb una diferència que ja li ha sigut suficient per la segona. Dissabte que ve l'esfèric, que ja està classificat per la Copa de la Reina, rebrà un equip de la part alta al Palau de Plegamans. Parlem de futbol i és que el filial del Terrassa va perdre davant el Sobrense per 0 gols a 1. Massa càstig per al Terrassa 1906 en el debut de Toni Rodríguez a la banqueta. Els agraents van tenir prou ocasions per marcar, però ja fa 5 partits consecutius que no atinen davant la porteria rival. Els agraents, però, es reforcen ja que els joves Manu Jiménez i Adri Peña deixen el primer equip. El nou entrenador del Terrassa Futbol Club 1906, Toni Rodríguez, no va poder estrenar-se en victòria en el seu debut a l'Olímpic. El filial terrassista va tornar se ser incapaç de marcar un gol i ja van cinc partits consecutius sense veure porta. Això el va condemnar davant d'un saborense que en va tenir prou amb una jugada pilota aturada per emportar-se els tres punts. El cert és que el Terrassa 1906 no va marcar perquè no tingués ocasions. El conjunt vermell va portar el pes del partit i va generar prou futbol com per inaugurar el marcador, com en aquesta rematada de retira que surt fora per poc. Àlex i Claudi també ho van intentar amb xuts llunyans que no van intimidar Nito. A la represa, el Soborense sorprenia la defensa terrassenca amb una falta lateral que Alberto caça a l'àrea petita i, tot i la bona estirada de Xavi, acaba enviant la pilota a la xarxa. El Terrassa B va reaccionar amb una excel·lent ocasió d'Ivan que atura molt bé Nito, però a partir d'aquí els locals els va costar més inquietar la defensa sitgetana i fins i tot va ser el Soborense qui al final del partit va poder marcar el segon. Sí, te trabajo jodido porque no es el debut soñado. Siempre esperas, siempre esperas, algo más, sobre todo el primer partido aquí en casa. Pero bueno, cierto, queda mucho trabajo por hacer. Lo que no podemos hacer es bajar los brazos, todo lo contrario. El equipo ha demostrado que puede hacer muchas más cosas de las que ha hecho. Al Terrassa Fútbol Club 1906, cada mantenir un en más llocs de descens, viajará la jornada al camp de I a la Lliga Nacional Juvenil, victòria per a la Unió de Futbol Base, Java i Terrassa, que dissabte va trencar una dinàmica de dues derrotes seguides. El conjunt de Rafa Bermejo va superar per 2 a 1 al Badalona i continua aspirant a l'ascens de categoria. Ara mateix, els agarencs són sisens, amb 33 punts. El Java va dominar el partit durant la primera meitat, però no va saber transformar en gol moltes de les oportunitats que van tenir. Fins al minut 37 no es va avançar en el marcador, mitjançant una rematada d'Aitor. En el segon temps el partit es va equilibrar i el Badalona va aconseguir neutralitzar l'avantatge local amb un gol de Rubén en el mínim 75. Quan semblava que tots dos equips es repartirien en punts, eh, Enric, en el darrer minut, va donar la victòria al Java. Dissabte els de Bermejo tornen a jugar a casa aquest cop contra el Mercantil. i el Centre de Documentació i Museu Tèxtil i el Museu de Terrassa han mostrat aquest cap de setmana peces inèdites de les seves col·leccions. Una visita gratuïta ha permès conèixer els objectes ocults dels museus del segle XVII i XVIII. L'itinerari, comentat per experts, ha permès als visitants conèixer els seus magatzems i descobrir alguns objectes quotidians i artístics tots ells poc o mai exposats. L'activitat s'ha centrat en les formes de vida al llarg dels períodes del Garroc i el neoclàssic i en com va canviar la societat de l'època. Entre els objectes s'ha pogut veure des d'una de vaixella popular a un conjunt masculí rococó de casaca, passant per un pot de farmàcia, una moneda o un ventall. Però al segle I aquest és un exemple un personatge que... I els amics de les arts i joventuts musicals de Terrassa compta amb un nou president. Es tracta de Jordi Txueca, que pren així el relleu al Josep Casajuana al front de l'entitat els darrers tres anys. Montse Martínez ha estat nomenada vicepresident. Jordi Chueca, cap del Servei de Gestió de l'Espai Públic de l'Ajuntament de Terrassa, és des d'aquest dilluns al vespre el nou president dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals. Substitueix en el càrrec Josep Casajoana, que ha estat al front de l'entitat en els darrers tres anys. A l'Assemblea Anual Ordinària de l'Entitat, celebrada el darrer dilluns del mes de gener, Montserrat Martínez, escap del Gabinet d'Alcaldia i actual directora de l'Àrea 3 del Consistori, Drets Socials i Serveis a les Persones, va ser nomenada vicepresidenta primera. Casa Joana afirma que el canvi estava previst per l'any passat, però que es va prorrogar per assegurar una successió ordenada i afavorir el relleu generacional. El president sortint de l'entitat també va ocupar el mateix càrrec durant uns mesos de l'any 1999, just abans de ser diputat al Parlament de Catalunya. En aquell moment es va instaurar el pícnic jazz i durant l'actual mandat s'ha hagut de traslladar d'escenari. Aquest any se celebrarà el diumenge 13 de març dins del 35è Festival de Jazz de Terrassa del 2 al 20 de març. En l'últim acte de Josep Casajoana com a president dels Amics, aquest dilluns a la tarda es va presentar a l'alcalde Jordi Ballar als actes de commemoració del 50è aniversari del Cor Montserrat, grup coral vinculat a l'entitat. Les activitats de celebració comencen aquest dilluns dissabte amb un sopar al Parc Audiovisual on hi està convidat ballar. La programació continuarà el 8 de maig amb l'edició 50 del concert de la Mare de Déu de Montserrat a l'Auditori i l'actuació del grup a l'ofici solemne de la Festa Major de Terrassa 2016. El cantador flamenc José Luis García Canyades i el guitarrista Cristóbal Baltanar han participat aquest cap de setmana a la primera matinal de flamenc de l'any a l'Associació Cultural Andalusa Novos Aires del Camino, amb seu a Campalet. La matinal ha consistit en dos passis de quatre pals flamencs cadascun i ha acabat amb un dinar de germà. El guitarrista Cristóbal Valtanar va néixer a un poble de Jaén fa 79 anys, però viu a Terrassa des dels 11. Per la seva part, el cantaor José Luis Cañadas és nascut a Barcelona el 1953 i ha estat un gran difusor de la cançó flamenca sempre dins l'àmbit cultural de Terrassa també ha impartit conferències sobre la música flamenca a la Terrassó. Diom mioc que de mi. I continuen les visites que algunes de les escoles de Terrassa fan a les nostres instal·lacions de Canal Terrassa i la Ràdio Municipal. Aquest dimarts els ha tocat el torn als alumnes de primària de l'escola Font de l'Alba que han pogut veure com es fa un programa de televisió o de ràdio en directe. Amb, ell, amb ells ens acomiadem, ja saben que poden seguir informats al terrassadigital.cat i també a través de les nostres xarxes socials i el nostre canal de YouTube. Bona nit i fins demà.